Stonehenge és un monument megalític del sud d'Anglaterra i està datat al voltant de l'any 3000 abans de Crist. És de tipus cromlech, és a dir, corona de pedra. Això és degut al fet que aquest tipus de construccions es caracteritzen per la incrustació de menhirs a la terra en forma circular. La seva part interior està composta per 6 grans menhirs coronats amb 3 llindes, mentre que a la part exterior hi ha 17 monòlits amb llindes. Tot i que els estudis arqueològics indiquen que al seu dia tot el conjunt megalític estava compost per més de 160 elements lítics. Quant a la seva funcionalitat i simbolisme, podem assenyalar que el conjunt està disposat com un marcador de solsticis, ja que estan situats per marcar la sortida i la posta de sol, tant en els solsticis d'hivern com d'estiu. Per això es considera Stonehenge com un lloc de peregrinació, amb un gran simbolisme màgic religiós, dins el context de pas de societats caçadores-recol·lectores a societats d'agricultors i ramaders.